Les operacions del Projecte d'Especialització i Competitivitat Territorial, PECT, Girona Ecosistema Innovador, han dotat la demarcació amb eines que milloren la competitivitat i la generació d'ocupació. Es tracta de visibilitzar els recursos disponibles per emprendre, de facilitar eines tecnològiques de suport i d'impulsar un espai de treball col·laboratiu en l'àmbit de les comarques de Girona. La primera operació ha permès desplegar el CoCreix, programa de suport a la creació i consolidació empresarial. Les actuacions han tingut tres pilars. El primer, la creació d'eines TIC, com el CreixBot, un assistent virtual. L'Observatori de l'Emprenedoria, una eina estratègica que monitoritza l'emprenedoria. I el Creix, una aplicació que permet gestionar i controlar els recursos i serveis de les entitats públiques de suport empresarial. El segon pilar, l'execució de programes formatius i de mentoria com el Tutoria Digital, l'ESS Acompanyament, el SOS Mentoring i els Premis Projecta't. I el tercer, l'impuls del treball col·laboratiu entre agents i entitats per millorar l'eficiència dels recursos disponibles. El CoCreix s'ha consolidat com l'espai de treball dels agents de l'ecosistema emprenedor per planificar, dissenyar i implementar de forma eficient actuacions conjuntes que contribueixen al creixement socioeconòmic de la demarcació de Girona. La segona operació del PECT inclou la creació de la Cooperativa 2.0 i Incubadora Vertical, que impulsa la creació d'empreses en sectors emergents i generadors d'ocupació amb un component tecnològic alt. També millora la competitivitat d'empreses existents, fomentant la innovació. La incubadora vertical és un espai físic ubicat a Figueres d'ecotreball, coworking, amb despatxos, aules de formació i serveis d'assessorament. Ja hi ha 5 persones emprenedores que s'hi han instal·lat. D'altra banda, s'ha creat un programa de creixement i foment de la competitivitat per a empreses de l'Alt Empordà, en el marc del qual s'han impartit sessions d'assessorament en model de negoci, TIC, innovació i màrqueting. S'han creat càpsules de coneixement i s'han fomentat accions col·laboratives entre les empreses, que s'han materialitzat en 18 jornades. 5 jornades en el marc de Dijous Innovadors, 7 jornades en el marc de Figueres Impulsa i 6 jornades temàtiques. I s'han organitzat 2 sessions de treball en xarxa, networking, en relació amb el sector alimentari, logístic, industrial i tecnològic, i en relació amb el sector de les TIC, d'allotjaments, d'empreses de serveis, agroalimentari i de distribució alimentària. L'operació ha consolidat un ecosistema innovador a l'Alt Empordà reproduïble a la demarcació. Amb la tercera operació es pretenia consolidar i transferir la metodologia TESTES, desenvolupada al Centre Eix de Negoci de Santa Coloma de Farners. TESTES combina, d'una banda, l'assessorament d'un equip multidisciplinari, i de l'altra, la formació en metodologies àgils. En l'operació s'han destinat recursos per seleccionar nous projectes emprenedors que s'han vinculat a les empreses del territori, assessorar en models de negoci d'empreses emergents, start-ups, organitzar càpsules formatives sobre gestió innovadora i crear una xarxa de professionals TESTES i una borsa d'estudiants. 79 projectes d'empreses emergents, start-ups, han rebut assessorament, dels quals 37 han tirat endavant i 5 han rebut inversió privada. Hi ha també una xarxa de 20 professionals de suport i s'han signat 15 convenis de pràctiques anuals. La metodologia TESTES s'ha transferit i s'ha posat en pràctica als espais de cotreball, coworking, de Vidreres i de Maçanet de la Selva, on ja estan sorgint ecosistemes emprenedors. Derivat de la pandèmia, va néixer també el Centre Digital.cat, que compta amb 100 participants i un ecosistema emprenedor en línia. La darrera operació, liderada per la Universitat de Girona, consisteix en la consolidació d'ecosistemes innovadors sectorials en 10 àmbits estratègics estructurats en campus, un campus per àmbit. Administració pública, ens privats, ciutadania i agents de recerca han col·laborat plegats en aquest procés. Els campus sectorials estan formats per grups de recerca, empreses, entitats locals, associacions i tots els agents que formen part de l'ecosistema innovador i compten amb una estructura de coordinació i govern del campus, amb una direcció científica i una dinamització tècnica. Com a resultat, s'obtenen plataformes d'innovació oberta multisectorial que generen sinergies entre agents locals i internacionals. L'estratègia consisteix a orientar la recerca cap a la solució de reptes de la societat.
Per donar continuïtat als campus, s'ha creat la Fundació Girona Regió del Coneixement, participada per l'Ajuntament de Girona, la Diputació de Girona, la Universitat de Girona i la Cambra de Comerç de Girona. També s'ha creat la plataforma d'innovació oberta innovagirona.cat, una plataforma virtual que connecta administracions públiques, empreses, agents de recerca i innovació i societat civil. L'import destinat al total del PECT, Girona Ecosistema Innovador, és de gairebé 2,5 milions d'euros. El FEDER ha aportat el 50% de l'import, la Diputació el 25% i la resta les entitats amb fons propis.